El refredat és un virus i, com tot virus, hem de pariar els símptomes, que són la tos i els mocs. Són molt molestos, no?, perquè causen mal, que dificultat per descans, dificultat per respirar. Llavors, el que hem intentat, sobretot, és obstruir la via aèria. Podem jugar amb els rentats nasals i amb la hidratació. Mantenir el capçal elevat, sobretot a l'hora de dormir, no fumar, i el rentat de mans exhaustiu, perquè al final no deixa de ser un virus que transmetem a través de les mans i del contacte. Els refredats normalment duren entre 7 i 10 dies. Hem d'estar vigilant si això va més, no? Una tos més intensa, si veiem que li costa respirar, que utilitza més musculatura per respirar, no? S'enfonsa les costelles, s'enfonsa aquí la clavícula, o fa l'ateig nasal, no? Que respira amb els nassets. Una febre persistent amb nens més grans, de més de 3 dies, seria per consultar. La febre en menors d'un mes sempre s'ha de consultar, i en els bebès doncs, també, si veiem que és molt alta o que no cedeix amb els antitèrmics. Per tornar a l'escola, el més important és que el nen es trobi bé. No té sentit portar un nen a l'escola quan es troba malament i quan està apàtic. Llavors, normalment, els nens amb menys de 24-48 hores sense febre ja tornen a ser ells. Llavors, poden tornar a la llar sense problemes, sempre i quan l'actitud sigui bona.